Bon dia a tothom. En principi, la taula rodona que segueix està més enfocada no solament al Teatre Nacional de Catalunya, sinó més aviat al teatre públic català. És a dir, hem volgut ampliar una mica el marc i més pensada cap al futur, més que res perquè el present és bastant trist i aleshores, en molts sentits, i aleshores millor pensar com ha de ser el teatre català del futur i del futur immediat en molts aspectes. Em sembla que ho hem dit des d'un primer moment. Si el pressupost del teatre fos el que ens agradaria que fos, totes aquestes recomanacions són de sentit comú i estarien en l'esperit natural de creixement i de desenvolupament del teatre. Hi ha moltes coses a comentar perquè són molts els elements i són molt complexos tots ells, no? Però el problema de base és evidentment econòmic. Jo vaig arribar a la direcció artística del Teatre Nacional en un moment en què es va produir un decreixement del 30% del seu pressupost. I per tant, a mi em sembla que dintre de les circumstàncies que la pragmàtica de la realitat ens ha obligat, doncs Déu-n'hi-do de les coses que hem pogut arribar a fer i dels miracles que hem acabat arribant articulant. Però això no és res més que un consol d'avui per avui i és la base d'allà on crec que hem de començar a mirar cap al futur. Molts dels aspectes que s'han dit jo crec que són fonamentals i que són elements que tenim tots molt clarament al cap. El projecte pedagògic del teatre és un projecte clau pel teatre i amb dues vessants. Una és la formació de públics, però l'altra és fer entendre la societat, i per mi és tan clau una cosa com l'altra, que el teatre és una eina pedagògica de primera magnitud per formar allò que realment la cultura ha de fer, que és formar valors ètics i ideològics de la societat. I per tant nosaltres tenim moltes converses obertes des de l'Institut Municipal d'Educació de Barcelona fins a moltes escoles per intentar fer entendre que una visita al Teatre Nacional no és una visita a disfrutar d'un fet teatral, sinó que és realment una eina de transformació pedagògica important. I això està fent uns xup-xups importants amb els recursos que tenim. El teatre no té un departament pedagògic i ens encantaria tenir-lo i crec que és una de les coses a les que anem caminant, però les properes temporades ja mostraran un creixement molt exponencial amb la creació d'espectacles molt destinats a uns determinats tipologies de públics i molt especialment als públics joves. També és cert que una de les recomanacions, per exemple, la creació d'un club d'amics, una associació d'espectadors, etc., d'una forma o una altra la tenim, i aquest es diu llegir el teatre. Nosaltres tenim, en aquests moments vam començar fa 5 anys amb 17 biblioteques, i en aquests moments són 101 biblioteques de tot el territori, i hem calculat que l'abast d'aquestes 101 biblioteques ens donen un grup humà de l'entorn de 10.000 persones que han llegit el text abans de venir-lo a veure i llegeixen 8 textos cada una de les temporades i tenen realment un nivell de formació i informació sobre el que es trobaran que fa que aquella cosa del m'agrada, no m'agrada hagi passat a un pla absolutament secundari, no? I que s'entengui primer per què hi ha aquesta dinàmica de programació, per què es llegeix amb les claus sígniques amb què es llegeix aquest espectacle i per què hi ha una voluntat de trobar elements de cohesió social a l'entorn d'una programació teatral. Nosaltres fem moltes activitats associades a les programacions, que el primer que li adrecem la informació és l'abonat i ens respon d'una forma extraordinària. Senten que hi ha una complicitat amb el teatre com a institució, senten que el teatre no els ofereix només una sèrie de sintaxis de pujar i baixar talons, sinó que hi ha unes activitats importants al seu entorn i això ens ha donat realment la sensació que tenim una base que tant de bo siguem capaços de fer créixer. Però no oblidem una cosa molt simple. Quan he parlat de la reducció del 30% dels recursos, vol dir que d'un pressupost de 10 milions, en el moment de màxima articulació de recursos públics en el teatre, s'han perdut 5 milions d'euros. Tant de bo els puguem recuperar el més aviat possible. Una de les coses també que són com a dramàtiques del teatre públic català és estar encadenats, diguéssim, a l'èxit de públic, diguéssim, a les ocupacions. Això vol dir moltes vegades que el teatre està limitat, justifica la seva actuació simplement amb percentatges d'ocupació, un 70, un 50 és un fracàs. M'agradaria saber, per exemple, el David, si pot contestar, que ha treballat al llibre
diguéssim, està vinculat a diferents teatres. Això perquè els números del teatre públics han d'estar encadenats a l'èxit de públic i quina manera hi ha de revertir, diguéssim, aquesta situació. Mirar més com l'avaluació del Conca, més a nivell qualitatiu, què aporta un teatre, què aporta aquella programació. No, a veure, el que deia el Xavier, de que quan ell va arribar fins ara hi ha hagut una baixada de no sé quin número esgarrifós. A sobre això, aquest tipus de maltractament econòmic amb les institucions teatrals ha anat acompanyat d'una exigència d'ocupació que encara feia pitjor la situació. O sigui, a sobre que et donen menys diners, t'exigeixen uns mínims d'ocupació. Jo crec que això ha portat en molts teatres a baixar els seus, diguem-ne, plantejaments estètics amb tal d'aconseguir una ocupació que demanava l'administració. Això és molt pervers i realment revertir això i sobreviure en aquesta època, diguem-ne, és admirable. Jo volia, amb respecte del futur del teatre públic, jo crec que realment ens hem de treure aquesta visió economicista. Si considerem que la cultura en general i el teatre en particular és necessari per viure, per formar-se, per ser ciutadà, és evident que és un servei públic i com a tal ha de ser tractat. No pot ser que la cultura no sigui tractada com la sanitat o com el transport públic, o sigui, un servei absolutament necessari que evidentment és deficitari per concepte i que per tant no li pots exigir el mateix o semblant tractament al que són empreses privades que es dediquen al mateix. Una altra cosa és afegir encara més a les recomanacions i queixes que surten de l'avaluació estratègica, afegir una cosa que fa estona que no se'n parla i que no sé si és el millor moment, que és a veure, tot equipament nacional té un cos estable artístic. Es vegis el Liceu, vegis l'Auditori amb l'OBC, el Liceu amb la seva orquestra. Per què no tenim una companyia estable de teatre en aquest país? Ni la plantegem mai. I el lloc més evident i natural seria el TNC. No només hauria de tenir més diners per programar i per fer les activitats deficitàries com és el servei educatiu, etc., sinó a més plantejar de tenir diners suficients i voluntat de tenir una companyia estable de teatre. I encara una altra que m'agradaria sobre el tema és el TNC és el Teatre Nacional de Catalunya, el seu nom ho diu, però jo crec que tant el llibre com el mercat són equipaments escènics de caràcter també públic, perquè financerament ho són, i per tant també haurien de fer un paper en aquesta, diguem-ne, festa. No sé quin nivell hi ha de coordinació, per exemple, o de preveure la temporada d'aquí 2 farem això, tu fas, jo faig, tu tires, jo tiro. La sala Beckett també l'hauríem d'afegir aquí, perquè finalment és un equipament no públic en aquest cas, però sí finançat amb un tant per cent molt alt de diner públic. Tot això no sé fins a quin punt cadascú va per la seva, cadascú tira amb el seu, una mica senyoreta que em còpia i que jo no vull saber el que fas tu perquè no m'aixafis públic també, perquè ens l'anem discutint, amb l'afegitó que el TNC té unes obligacions de contracte de programa, com és el patrimoni, com és el territori, que els altres no tenen i que potser també haurien de tenir. Si són diversos equipaments escènics públics, perquè el comportament públic de segons quines coses només se li exigeix al TNC. Jo tinc una resposta molt fàcil a tot això i tot allò que penja de tot el que dius, que és què s'ha de fer amb totes aquelles poblacions que per a la seva demografia necessitarien tenir un teatre públic. I això es diu llei de teatre. Una llei de teatre que digui una població que tingui tants habitants té que tenir aquest equipament escènic i aquest equipament escènic ha de dedicar això i això i per fer-ho tindrà aquests recursos que estan vinculats als pressupostos nacionals. I això és com els països del nostre entorn han arreglat aquest conflicte. Sí, de fet, una qüestió és si té sentit un teatre nacional molt potent o un teatre lliure o fins i tot un mercat de les flors a Barcelona sense correspondència al territori, diguéssim, perquè
Podem fer grans espectacles, però si no hi ha lloc on posar-los després que es moguin. De fet, el Teatre Nacional de Catalunya els lleidatans se'l paguen igualment que els barcelonins, no? I potser els lleidatans han de venir amb autocar, no? És a dir, i potser ha de ser el TNC, de fet, qui vagi a Lleida, diguéssim, a mostrar les seves obres, no? És a dir, creieu això pot ser Carles, que és president del Conca, diguéssim, si té sentit grans teatres públics sense correspondència al territori. Gràcies, Xavier. Bé, aquí han sortit moltes coses, mentrestant, importants. En relació amb aquest punt, en Xavier ens ha parlat del teatre en xarxa, per exemple, no? Jo crec que hi ha una qüestió essencial que és... Sembla que avui estiguem especialment tossuts en això, però si no aclarim, aquí tenim el privilegi de poder comptar amb dos diputats que estic segur que prenen nota de les nostres reflexions. Diguem-ne, no pot ser que el pressupost del Teatre Nacional sigui el que és, ja l'hem dit, ni tampoc pot ser el conjunt del suport que des de la Generalitat es dona al teatre. No és una crítica al Departament de Cultura, evidentment, perquè el Departament de Cultura prou voldria tenir més recursos dels que té, no siguem clars en relació amb això. És una crítica global, integral, que diguem-ne, parlem de cultura, en fem discursos, ara en David parlava del món de la sanitat, evidentment s'hi pot afegir el món de l'ensenyament, el món de la cultura hauria de tenir molts més recursos dels que té. En parlem i no ho apliquem. I tu em preguntaves sobre el territori, és que, esclar, l'Ajuntament de Barcelona dedica més del 5% a cultura. I hi ha altres ajuntaments que dediquen percentatges molt significatius al món de la cultura. I la cultura és competència exclusiva de la Generalitat. És a dir, no és que ho digui jo, és que ho diu l'Estatut d'Autonomia. Per tant, diguem-ne, a l'hora de... No vol dir que els ajuntaments no hi hagin de dedicar recursos, no vol dir que l'administració de l'Estat no s'hi hagi d'implicar en equipaments com el Liceu o el Mnac. No, el que estic dient és que, diguem-ne, la responsabilitat exclusiva que té la Generalitat en matèria de cultura hauria de reflectir-se d'una manera molt més contundent en els seus pressupostos. Jo crec que aquest aspecte que comentava el director respecte a la dimensió pedagògica, el fet d'implicar nous públics, és molt important, molt important. El teatre l'hem d'estimar, l'hem de viure, no el podem mirar de lluny. L'hem de sentir com una part integral de la nostra quotidianitat, com ho ha de ser el fet que tinguem obres d'art a casa, o com ha de ser que tinguem música a casa, tot això forma part d'un model de país. L'afirmem, doncs plasmem-lo. I això, des d'un punt de vista territorial, diguem-ne, ha d'impactar sobre el conjunt del territori. Però és molt important, en el cas del cinema s'ha aconseguit, gràcies també a la bona feina de l'Isona, diguem-ne que la presència del cinema en el territori tingui també una connexió amb el que és la producció contemporània. És a dir, que no només sigui aquí, a Barcelona, on es projecten determinades pel·lícules perquè no hi ha en principi prou mercat o no hi ha prou sales, sinó allò que és fruit del talent del país també arribi arreu gràcies a l'aixopluc i al suport del Teatre Nacional. Això, tornem a la mateixa, més recursos, més estructura del Teatre Nacional i hem de creure tots més de debò, però és una assignatura no integralment pendent, però, diguem-ne, del que hem aconseguit fins al que hem d'assolir ens en queda un bon tros. No, només volia fer una puntualització, que és que sí que ha existit un pla territorial de teatre, és a dir, fa 10 anys es va crear el Centre d'Arts Escèniques de Reus. Més d'un. Sí. I és una cosa que es va desfer, diguéssim, molt fàcilment. I després hi ha un altre tema relacionat amb sortir. El teatre català és una paradoxa perquè a nivell textual els textos s'estan fent a tota Europa, a Amèrica,
però és com si no hi hagués interès en la manera de fer dels teatres d'aquí, diguéssim. Quan fa 10 anys hi havia el Lliure, que sortia molt, hi havia el Romea del Calixto Víctor, que també sortia molt, però el Teatre Nacional és com una assignatura pendent, és a dir, ha sortit molt poc, massa poquet. poc. I això té molt a veure... I la pregunta, diguéssim, capciosa és si un teatre té sentit un teatre nacional que no surt de la seva nació. Jo penso que no. Vull dir que una de les finalitats importantíssimes d'un teatre nacional és precisament ensenyar-se i dialogar amb les cultures veïnes. Nosaltres d'aquí molt poc estem convidats amb 3 espectacles al festival Una nova mirada sobre Europa a la ciutat de Stuttgart, i anem amb un espectacle que farà el Quim Giró de circ de 10 minuts, un espectacle que farà el Jordi Oriol sobre el rapte d'Europa de 20 minuts, i està convidat l'únic espectacle gros de 7 teatres nacionals que formen part d'aquest festival, és Islàndia, de la Lluïsa Coniller. Acabem de fer un epicentre a Lluïsa Coniller, he tingut el privilegi de poder fer conferències, classes magistrals i lectures a la Universitat de Chicago, a la Universitat de Richmond, a la Universitat Queen's Mary de Londres, al Centre d'Estudis de Milà i a la Universitat dels Estudis de Milà. Ni una sola universitat catalana ni espanyola s'ha interessat per aquest projecte. Vull dir que tenim un problema gros, i aquest problema ens el podem posar a la butxaca que toqui per fer veure que molesta més o menys, però tenim un problema gros. I quan tu parles amb teatres que diuen ens encantaria que el Teatre Nacional vingués aquí, no anar-hi és només perquè tenim un organisme que es diu Institut Ramon Llull que no té recursos per ajudar-nos a anar-hi. Perquè aquell teatre al costat té un altre teatre nacional d'una altra nació que té un institut de projecció internacional que sí té els recursos, i òbviament aquell teatre tria allò que li és més avantatjós econòmicament. Per tant, el debat, una vegada més, és estrictament econòmic. Home, evidentment, nosaltres, quan fem teatre públic, hem d'aspirar que en pugui gaudir el màxim de gent possible, no el màxim de públic possible. Però, evidentment, aquest aspecte és un aspecte complementari, no? El principal és l'oferta, si no la naturalesa pedagògica hi renuncies ja d'entrada, no? Passa com amb el món dels llibres, i sí, està molt bé, però si no fem campanyes de foment de la lectura, si no realment no creiem en el llibre, acabarem regalant per Sant Jordi un llibre com podríem regalar un objecte decoratiu, perquè serà un regal que després la gent no llegirà, no? Diguem-ne, aquí hi ha una feina pedagògica crucial, no? Com això que dèiem abans, hi creiem o no hi creiem en la cultura? En parlem o realment va de debò això, no? S'ha acabat el temps del debat. Ara, diguéssim, crec que és interessant que hi ha molta gent del sector al públic. Si tenim una estoneta per debatre, diguéssim, entre tots. Som reacis, admirem les companyies estables d'altres països i d'altres ciutats, però en canvi aquí sempre els hi posem el dit a la nafra de per què aquest i no jo. Per tant, aquí el procés de selecció hauria de ser clar. També penso que no hem de tenir cap vergonya, perquè tots sabem que veiem que hi ha gent que treballa d'una manera continuada en uns determinats teatres i dius, hosti, diverses vegades l'any, a més, i dius, i per què no en dieu companyia estable d'això? I de tant en tant convideu altres actors, actrius o directors o equip tècnic, no? Quina vergonya hem de tenir? Tenim aquesta recança de que si és un teatre nacional o és un estament públic hi hem de treballar tots i ens costa això. I no hem sabut explicar tots, ni jo com a president de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, ni crec que tampoc des de l'empresa o des dels teatres, de que no passa res, que això és una cosa que et permet funcionar. És més, tots valorem quan hi ha una companyia que està treballant durant un temps i dius, hosti, quina feina més guapa han fet, i quan s'incorpora nova gent amb aquella companyia van aprenent i es van renovant i es van reformant. Res més. Hi ha una apreciació que m'agradaria que potser pot aclarir algun aspecte d'aquest debat. Les companyies estables estan molt vinculades a la tradició alemanya i austríaca, bàsicament perquè són models de programació que no tenen res a veure amb el nostre. Són models en què cada dia es canvia l'obra que es representa i, per tant, es necessiten uns cossos estables perquè si no seria impossible aquest model de programació. Qualsevol ciutat alemanya té una mitjana d'uns 60
persones vinculades estrictament als cossos estables com a actors-actrius. Nosaltres aquesta temporada donarem feina a l'entorn d'unes 220 persones, només actors-actrius, amb la qual cosa la diferència és molt diferent i al mateix temps és un model de programació que faria absolutament no viable econòmicament tenir una companyia estable amb el model de programació que tenim instaurat en la nostra tradició cultural. Un clàssic per mi és el que resisteix a l'espai i al temps, no? El que al cap d'uns anys té sentit seguint-se a fer i que també resisteix a l'espai i al temps i a l'espai no només a nivell territorial, sinó fora. Vull dir que realment passa a ser alguna cosa que ja està fora de la nostra propietat. Moltes vegades jo tinc la sensació que hi ha alguns textos que preferiria destinar més aquests diners a la nova dramatúrgia, clarament, molt més que fer una revisió del passat, una mirada cap al futur. Perquè la revisió del passat la tenim contínuament. Els textos que per si sols ja es plantegen, que els propis directors plantegen, i els textos clàssics que ja plantegen, ja ens dona una base. És igual si està feta a Matadepera o a Berlín. La mateixa base, el que estem buscant en aquests textos, és el que els donaran a aquests autors una línia a seguir. No sé, per dir un preferit teu, no sé si alimentarà més la dramatúrgia del Jordi un Pitarra que un Shakespeare. En el seu cas no ho sé, però és un tema a parlar-ne. I la segona és la discussió aquesta sobre noves dramatúrgies patrimoni. El patrimoni és el Jordi Prat. Aquest és el nostre patrimoni. Està viu ara i el teatre és una cosa viva, no és ni pel d'ahir ni pel de demà, és pel d'avui. Per tant, crec que és molt i més important recolzar la carrera durant 4, 5, 6 anys d'un autor-director que està deixant una petjada, més que anar recuperant el nostre passat. Com per mi tampoc té cap sentit en aquests moments plantejar-nos deixar no sé quants diners en un museu del teatre. La segona és més fàcil que la primera. Abans hi havia un pròleg extens que he de dir-te que a més coincideixo plenament amb tot el que has dit sobre el pes i la necessitat de l'educació i la capacitat que tot ciutadà senti que té les mateixes oportunitats per accedir-hi, només faltaria. Sobre el tema del patrimoni tenim molt a discutir. El Teatre Nacional va decidir que la seva forma de trobar noves direccions artístiques era a través del concurs públic. Jo em vaig presentar contra tot pronòstic i el vaig guanyar amb un projecte que posava l'èmfasi allà on jo l'he desenvolupat. Per tant, el que he fet és ser conseqüent amb un projecte artístic que, per cert, està penjat a la pàgina web del teatre i el pot llegir qui vulgui. Per què hi ha l'èmfasi en el patrimoni? No puc estar més en desacord amb la idea que el patrimoni moltes vegades el que fem és soterrar cadàvers exquisits només per satisfer una necessitat de polítiques culturals i dels seus enunciats ideològics. Nosaltres no hem tingut la sort dels francesos de tenir una tradició de recepció continuada. Quan els francesos fan un espectacle de Paul Claudel, tots tenen al cap, l'hagin vist o no l'hagin vist, tots els que pengen d'abans. Nosaltres diem Pous i Pagès i tenim un prejudici, perquè no sabem si és bo o dolent, no sabem què ens explica, no sabem com el podem llegir. Llavors, per normalitzar una mica la nostra tradició cultural, l'hem de llegir. I vindrà un director que la cagarà i un director que no la cagarà, un director que li agradarà i en farà un còmplice del seu viatge i algú que ho farà com un encàrrec, perquè si no, no treballa al Nacional i ho farà com una feina igual que hagués pogut fer qualsevol altra. I la diferència entre un espectacle i l'altre és abismal. I és allà on jo he intentat posar el màxim d'èmfasi, no permetre que els directors o directores que facin el patrimoni ho facin com un encàrrec, sinó que ho sentin com una missió gairebé. Repeteixo, per mi, si apoyem la contemporaneitat sense haver solidificat els aspectes que donen sentit a una tradició, una convenció o una realitat escènica, no està ben sustentat. Si tenim el present que tenim, i ara diré una barbaritat però jo me la crec,
és perquè no hem sigut capaços d'aprendre res de la nostra història. I el teatre té una missió clau per ensenyar-nos aquestes coses.